Que confusión. Mi confusión ni la banda de mi madre de las trenes que se ve que presentan a capasar. Si ni tan solo no es de quien obras tracto. Pero, según ello, la nueva sensibilidad ha estado apartada de la sociedad clásica comunitaria. Ya va a operar. Vinc aquí i que comença la funció! Sí! Bé! Què us heu pregut? Què us heu pregut? S'ha fet mal, senyor director? S'ha fet mal, senyor director? Vosaltres què? Ja! Bé, alguna cosa hem de fer. Pobre s'espera. És veritat, aquesta pobra gent ha vingut aquí per veure'ns actuar, però com podem actuar si ni tan sols tenim un guió? Doncs inventem-nos alguna cosa. Qui ha estat aquest? Qui és el que ha parlat? Que potser té cap xic, eh? Home, jo només volia això. Jo, que t'invento. Qui ha estat aquest? Jo. Jo he parlat per veure una entrada i no ho hem de fer cap res, que t'invento. Molt bé. Aquesta l'ha sentit. A sobre aquell deia que la teva sombra usava si vol de la clar, com si fos tan fàcil. Sí que ho és. Com també em paga. Per actuar, no per actuar. Senyor director, que potser té algun autor per qui m'ha de butxaca. Prou, senyoreta! Això és seriós. Doncs si no en trobo un autor, vosaltres no actuarem. Un autor? Un autor? On puc trobar un autor? Aquí. Doncs ja has vist també com parla. Que calli! Deia? Deia que m'ofereixo com a autor. Com a autor? Sí. Bé. Algun altre cap sugeriment? Ei, aquest és un nom bon, no li fos cas. Jo crec que li hem de fer un poc de bé. Sí, ben dit, ben dit. Sí, això. No em creu que és. Millor? Molt bé. Millor? No volies un nom. Jo faré un nom. Bé, quasi un nom. Jo estaré l'últim i encara no sé què faré. M'ho estic pensant.